Aquest cap de setmana s'ha celebrat a Lisboa un concurs internacional adreçat a estudiants d'enginyeria aeronàutica d'universitats de tota Europa. El repte era dissenyar, construir i, sobretot, fer volar un avió de càrrega a escala, capaç de transportar l'equivalent al seu propi pes. L'únic representant català ha estat un equip de la Universitat Politècnica que, amb un prototip molt innovador, ha aconseguit la 6a plaça d'entre més d'una vintena de participants. L'han batejat com a Trencalòs i és el fruit de gairebé un any de feina. És el projecte d'un grup de 8 estudiants i un professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de la Universitat Politècnica de Catalunya de Terrassa. I ha estat fet per competir, com a únic representant espanyol, en el concurs internacional Air Cargo Challenge, que se celebra cada 2 anys a Lisboa. L'objectiu, construir i fer volar un avió de càrrega capaç de transportar més del doble del seu propi pes. L'estratègia, arriscar i fer del Trencalòs un avió pioner. El que té d'original és que té dues ales, els biplans fa molts anys que ja no es construeixen i que les dues ales no estan juntes com és habitual, sinó que estan separades. Tot això està molt bé, però és aquí, al camp d'aviació, on arriba el moment de la veritat, el moment de veure si l'avió és capaç d'aixecar un pes com aquest, 2,5 quilos, pràcticament el mateix que pesa l'aparell. I el Trencalòs vola, i tant que vola. Ho va demostrar a les pistes d'una base militar de Lisboa, on aquest cap de setmana s'ha celebrat el concurs, i ho ha tornat a fer aquest matí, durant un festival d'aeromodelisme a Castellar del Vallès. No han actuado como estudiantes de ingeniería, sino realmente ya como ingenieros, es decir, que han tenido que concebir una solución, diseñarla y fabricar el producto, es decir, que lo que están haciendo realmente es lo que harían en una empresa. I per acabar, la foto de grup, l'equip, l'avió i el premi, un 6è lloc que en la pròxima edició, d'aquí a 2 anys, tots esperen superar amb un disseny encara millor.